està seca, està molt seca. Els 3 quesos no han arribat aquí. Bueno, ja és divendres, ha estat una setmaneta bastant, no sé si de merda laboralment, però jo no sé ja si estic fent la meva feina o estic fent la d'altra gent o m'estic inventant excuses per no posar-me a fer coses que prou. No sé si he avançat o no, l'ambient una miqueta intoxicant-se, el món aquest de les empreses supergrosses, a vegades allò sembla la Generalitat, la DGT i els registradors de la propietat, tots junts en un lloc intentant fer les coses el més tedioses possibles. I res, però és cap de setmana i hi ha coses per fer. Avui he d'anar a l'Spotter, a l'skatepark Do It Yourself de Badia del Vallès, a trobar-me amb els col·legues per veure com començar a muntar el festival, i demà tenim el festival Spotorrock, que és el festival de l'Spotter, de l'skatepark, que tocarem allà amb Bonenstorm i tocaran altres grups, i cada any és una salvatjada, es tiren coets sense respectar les distàncies de seguretat, la gent xoca patinant, cauen de l'skate, beuen, fumen, bueno, en fi, de tot. I sempre n'hi ha. L'any passat hi havia gent que baixava marges ficats a dintre de rodes de tractor, vull dir que qualsevol cosa. I diumenge toca Batagalls, així que amb uns convidats especials. Així que bueno, let's fucking go! Un nivell molt detallat. Sí. Bueno, Badia City. Era una massa enfurecida, diguéssim, amb antorxes que es va... Ja som aquí. El territori aèria. Jo i les meves personalitats. Els deserts estan anat per directes a poblats. Va ser una operació com molt... amb totes les comentes del món, neta. Vale, això era el punt que sí que volia posar aquest punt de que hi ha documents. Vaya animalada. Què passa? Un excursionista, tu! Hòstia, quin bigoti més xulo t'has deixat, tio. Juga. Buenas. Què passa, tio? Què tal? Tot I els bastant. genolls què? Genolls estan millor que mai. No, des de que ni m'acosto a un skate no paro de millorar. Uau, vaya cosa de boig, no? Aviam. Vine, Naki, que m'ho explicaràs. Vols amb aquest skate? No, sí, home, que te tinc de... Aviam. Tio, guapo, tio. Ni de conya. Què, i una bici petita, vull dir que només... Ara només som normalades, no? Ja...
Bueno, sí està... Joder, és guapo, eh? Bueno, és guapo i és fi, tio. És fi. Bueno, vull dir, joder, tio, mira, és super rodó. Vull dir... Tio, és molt difícil fer una cosa tan rodona. I aquí, com ho heu medit amb l'Aleix, no? Que hi cap un Aleix de peu, més o menys. Que heavy, tio. Mira, Wiman. Una bici bajada de Holanda. Una mountain bike. Són bones, les mountain bikes. Tu has de trucar a la comissaria, no sé què. Trucaràs a la comissaria o què? No, clar que no. Tu, el keyhole aquell allà, allò és de boig, tio. El què? Allò és de boig, aquell rodó d'allà al fondo. Sí, és igual que aquest, tio. Aquí. Que aquest vol. Aquell és més de boig, encara. Poder sí. No sé, jo ja, ara que ho he vist de prop i he vist la mida que té això, aquí l'escenari amb unes fustes i això ho veig molt... Però sense fustes, no, aquí, perquè no tenim. Però sense fustes què vols dir? Ficar els instruments aquí dintre del bowl i tenir la teta de barrera. De barrera. Està bé, no? Sí, més lo altre. A mi m'agradaria lavar-lo. és que, més que res, lo raro aquí és que no cap tot un grup així obert de costat, saps? A dalt. No. La bateria allà dalt. Per què no? Jo que no tinc tant. Què passa? La bateria allà dalt. Per què no queda bé el bateria? Bueno, perquè després la bateria no sentirà res, si no sent res, ja mai senten res. Però, no, però si no... I si aconseguíssim alguna per fer com la base, podem fer servir tableros d'aquells que aneu, dels vells. Però és molt alt, això. Aquells que tenen pintura negra. És que jo, el tros aquell verd d'allà, la veritat és que el tros aquell de gespa... Ja hem de portar moltes coses, si hem de portar. Aquí no són... Una cama. He estat un rato ja darrere i ja ho tornaré. Com dos així? Sí. Allò és la Castellassa, que aquella l'he pujat escalant. És poc, són 100 metres, crec. Amb els andamis seria fer-ho a un altre lloc, no, poder? Sí. Ja. Mira, aquest és de l'alçada que busquem. Sí? Aquests creus que són millors, els petits? No, però... És que aviam, anem a pensar. Seria a l'alçada de la teta. Jo dic, o sigui, tenim el bowl i als costats es pot apoyar i a la teta, no? La teta la fem créixer fins a amb alguna cosa. Sí. I fer una estructura ja, però el que tampoc sé és si amb els... No, els tableros aquests mola que... Vale.
Espera. Fiquem aquest i posem un caigui. I aquest el posem a dalt. Ja em pots aixecar aquest un moment, Francesc? Aquest és. Ah, clar, ja la... Ja pesa. Per aquí davant, no? Sí. Com us faci la inspecció de carretilles. Jo? No sé si això és molt segur. Segur? Segur que... Recoge el tren de aterrizaje. Sí. Ja tindríem. I l'endoll? Vaya. Haurem de trucar al Wiman. Ui. Què passa? Hòstia, que rius, tio. Tio, però què és aquest gos, tio? Però això no és ni mig normal. On és el trineu? No m'acostis a aquesta cosa, tio. Oriotaca, hòstia! ¿Qué tal, Rob? Muy bien, ¿y tú? Bien, ¿dónde has estado últimamente? En Inglaterra. Inglaterra. Sí. ¿Cómo estás? Bien. Estás grabándome. Sí. No em fan por, però tampoc em desperten un amor total, incondicional, absolut. Però de qui és aquest gos? Aquest és el gos que nedava fins a afogar-se? Un cavall. Sí, exacte. Hòstia, sí, però si jo m'he banyat. Sí, aquest gos vaig anar al riu i nedava fins que es cansava i s'enfonsava una pedra. Hòstia.
casi, es como, se considera lo mismo, ¿sabes? Tú no grabis, tío, aquí. I ho fas molt bé. I això, i llavors, hem estat parlant i m'ha dit, pues, mira, simplement tenim ordres, això funciona així, m'ha dit, o em doneu el nom d'una persona, o vaig allà i agafo el de tots i ja està. I va dir, vull el nom d'una persona per si hi ha algun problema, i pues que tenia que trucar. I m'ha dit, i si no em doneu un nom avui, diu, serà pitjor. Venim demà i no sé com m'ha dit, com que vindrien les patrulles i a tothom que pillem, multa per tothom. Però com li has donat el nom, no vindran demà les patrulles. Llavors, Ja està, no passa res. Però jo li he dit a ell, dic, però tu com m'entendràs, dic, jo, però que sigui per anar a construir, que deu el nom, dic, però jo no em vull fer responsable dels concerts i la gent que vingui. I he dit, dic, com comprendràs, dic, si ningú dona la cara, dic, jo et truco i et diré que jo ni vinc, perquè jo no em vull cap marrón. Ell m'ha dit, i després m'ho ha dit, la tia m'ha dit, tio, dic, és que a mi no n'esteu, diu, no m'esteu a ningú. Saps? M'ha dit... Deixa-la gravar. M'ha dit això com... M'ha dit que no molestava a ningú, m'ha dit, com a molt, potser és que és alguna... Porta aquesta. Està fet una merda. Sí, és una... Poner un colchón debajo, por si acaso. Bueno, ara, veient-ho així, ara des d'aquí arribeu a la paret? A la paret del fondo. Bueno, si arribeu a la paret del fondo hi ha metros de sobres pel que faci falta. Jo m'imagina... Bueno, òbviament m'imaginava això. No hi ha més... Dejarlo así y poner cocodrilos dentro, tío, será todo divertido. Que et salta allà... Tio, Hay que cruzar de lado a lado. I són puntals. Tenim les negres, tu creus? Tio, para. perquè falta pota aquí, no? Falta una mica de pota. Li fa gràcia la tica no el comentari. Però si ha sigut tu, m'ha fet riure que tu reies. És això el que fa gràcia. Diu que el Francesc Boix es va retirar i hi ha un buit aquí. Estàs tot youtuber. Ara ja només caminar per aquí ja em sembla bastant de boig, eh? Abans que eres skater no passava. Era karate. Ja m'heu retirat el carnet de skater. No, però ara sincerament, tu a la teva època skater faries Carmen per allà, per sobre. Per sobre... Arribar, no? Per sobre sí. És que tinc el dilema de que si ens han passat, Com? tampoc és tant. No, el que passa és que hi ha molt poc tros a dalt per passar. Però pensa que després hi haurà com 5 com quasi 10 centímetres més entre el full cupping i la junta. Sí, i el... No, però més que res, bueno, ara mateix el que passaria és que, joder, tens l'eslapi aquí al mig, la línia és difícil i has d'anar molt tancat per poder, si entres de backside aquí i sortir... L'eslapi anirà fora, eh? O sigui... Dale, papi. Està molt bé que hagin posat aquests llums allà dalt, perquè a vegades els avions tocaven una miqueta quan anaven a aterrar. I
Aniré al lloc més important de l'Spotter, que és la gasolinera. Mira, ara veurem com toca. Uah! Ara, vale. A veure, què passa amb el Paul Coping? Està molt sortit. Està molt sortit, a veure. Va, aquí no està sortit, Marcos? Aquí sí. Aquí es veu clarament que entres aquí i fas un slappy. Slappy. Això sí, sí. Hòstia, i això, i aquest vol, però això és de tarat mental. És que és pitjor que el vol que es va fer a mà, tio. I aquí, en plan, per què poses un deadbox aquí? ¿Para reírte de la gente? Per morir. Per la tet. Però el senyal li dona molt rotllo. Quants anys... Tu estaves aquí el dia que es va posar la primera pedra? No, la primera no. La primera la va posar... Saps que estava? El Gorjón. El Gorjón sí que estava a la primera pedra. Que hauria ser el... Bueno, no et diré que és aquest bordillo d'aquí perquè... No, devia ser... Perquè primer van posar com un flat bar per allà, petit, i van fer un bordillo, el bordillo aquest que estava aquí a la paret. Em sembla que va ser sí, ja el recordo, que és veritat. El bordillo a la paret i un flat bar. Això va ser el primer. I jo crec que el Gorjón ja estava. Perquè va ser el Gorjón, el Christian i el germà del Christian. Sí, jo crec que havia vingut que hi havia això, hi havia més o menys aquest bordillo i un altre. L'Slappy no hi era. No, només el primer va ser això i això. No hi era i en un moment donat sí que podia haver l'inclinat aquest. Bueno, que aquest hauria de ser quasi la primera... Això ja era Major Works. Això ja va ser després, tio. Va ser després. Quan el Planter, més o menys... Jo diria que... És que ara ja no me'n recordo bé, però jo diria que això es va fer... L'arena es va fer al quarter aquest. Sí, això va ser... El tros, el de la vaca. Sí, això és molt antic. Sí, aquests ja estaven. Van fer aquest tros, després van fer el pla inclinat, el manual pad, que era petit, i el pla inclinat del manual pad. I després va arribar, que això va ser lo de Levis, no? Això va ser després, el 2015. Sí. I després ja se vino la inversió. Tota la part aquesta i vam agrandar això també, vam fer això. Sí. És heavy, tio. És guai quan ho mires, quan fas el Google Maps. La foto, l'altre dia el van posar aquests. Es veu l'Spotter i just la foto del Google l'han pillat que hi ha un avió passant. Sí que hi ha un avió. Molt heavy, Com l'avió just allà... És que a més que sembla que estigui... Jo també estava mirant-me la foto i pensant si era Photoshop o no. No, es veu que no, que la van agafar així de Google Earth i passava l'avió i la van agafar, tio. O sigui, no... Si vols fer així, no surt. Molt heavy. Luca, tenim projecte o no tenim projecte? Ha avançat la cosa? Hòstia, ja tenim dos files. A poc a poc va anant endavant. It's shaping up. Lo que no tenim és birra, és una cosa increïble. Aquí treballant i sense birra, és una cosa... Pues aquí treballant... Bueno, ara que veig aquest contrafort així en diagonal es veu molt més... Això està sobresalent, Hòstia, uah, si està així... Quin remei. Sense mi no seria el mateix. Tots els anys, I que duri. Tens tots els anys? Com? Tens tots els anys? Jo els tinc tots, sí. Del 0 al 32, tots.
molt intel·ligent, posar-ne un perquè t'agui. Estàs estudiat. Quants caragols com aquests deus posar al cap de l'any? I aquests tirat a la basura. Són molts. Oridor. Com pinta la cosa? Està allà, sí. Jo no veia l'Arun des de... després de que abans de Clar, tu vas venir a cada que és l'Arun. Uau, però és molt tancat, inclús per tu, Aleix. El que vas fer la volta era més alt o era així? Tu no puedes hacer este look. Con la cabeza en el suelo. Sí, con la... El típic Hamplan. 100 manos, però con la cabeza. Creieu que... Jo el que vaig fer era més alt, Sí, bueno, no el vaig fer, perdó. Et vas fotre l'hòstia? No, el vaig fer. Ho vaig provar un cop i vaig fer com... Vaig enganxar a dalt. Vas fer merda. Sí, vaig entrar així com de 50, vaig pujar tant que se'm va fotre de 50 i allà se'm va frenar i vaig caure a terra d'esquena. Oh. Voy a intentarlo como... És més baix aquest, Bueno, lo bueno es que puedes empezar... Però fa por igual. Puedes empezar un poco... No, pero es que, tío, yo me he imaginado, ¿sabes? Como intentarle pensar, seguro que haría esto, me destrozo y digo, ¿por qué intenté esto? Qué tonto. ¿Sabes? Que todos dicen, Fes-ho, Francesc, pah, oh, estàs bé? Bueno, s'ha acabat l'Spotter. Ens veiem l'any que ve. No, cada cop pinta millor. Ya lo dejamos, ¿no, Luca? Dejamos y compramos encima, directo. Formigón. No. Yo le decía a Nanaki de hacer lo mismo que ahí, ¿sabes? Con la plancha arriba. Como hubiera espacio así, con su plancha arriba. Ja. Y luego eso en lugar de la teta o un spine o un planter largo. I aquí tot aquest pla gros, però amb una transi suau, i ja tens l'escenari per a cada any, el meu escenari. I per events en general es poden fer coses. Ja no, això ja no s'ha de fer, ja està. Per això, per les cadires de rodes, que deixar-les aquí dalt. Ah, tio, per dormir. Ah, també. Acabo de sentir de la Acabo de sentir, Bueno, la zona elevada per veure-ho tot. A mi em molaria, que això estigués tapat i que fos... que tingués una transi aquí amb el cul petit i tot, saps? La transi així suave, que puguis a fer trucs i deixar. Sí, però que hasta quasi puguis fer un truc aquí, fer un flip i entrar, vull dir que tenim... Tot això, saps? Fer aquesta línia cap allà i empalmar allà. Amb tota la curva. Fotre'm el cul, això. Uau. L'he vist que es movia una mica, Una mica, Eso sí, a la que apoyes un poco allí, ja està. A la que apoyes... Bueno, amb el travesser... Et deixo aquí fent l'escenari. A la nit vindran els maneirons i l'acabaran. Sí. Què portes aquí, un crash pack o què? Sí. Ah, no, això és d'eines, no? No, porto a casa meva. Ah, sí que és un crash pack? No, què és? No, és una bossa. Una bossa de... La meva bossa d'equipatge. Me'n vaig por ahí. On et